I encara immersa en les obres de millora de la climatització, la Biblioteca Museu Víctor Balaguer a Vilanova continua mirant al futur. En aquest cas, per abordar-hi uns treballs que han de servir per redimensionar l'equipament i el seu espai expositiu i també per revalorar alguns dels seus espais, com la Casa de Santa Teresa i els jardins. Són actuacions que contempla el seu pla estratègic i que s'espera poder executar el 2024, coincidint amb el bicentenari del naixement de Víctor Balaguer. La futura ampliació de l'edifici històric que acull la Biblioteca i el Museu Víctor Balaguer de Vilanova té per objectiu redimensionar-ne alguns espais, un fet que permetrà doblar la superfície tant de la sala d'exposicions temporals ubicada a la planta baixa com també la d'art contemporani situada al primer pis. La voluntat és fer simètrica una planta que ara no ho és en una actuació que ampliarà l'espai per donar cabuda a una part més gran de tota la col·lecció, de què ara només se n'exposa un 15%. Els treballs també contemplen la reforma de la Casa de Santa Teresa, que passaria a ser un edifici de serveis i que acolliria la recepció i una botiga, per exemple, i l'obertura dels jardins amb un accés des del carrer del Forn del Vidre. Són molts projectes que estan sobre la taula, que els plans estratègics de la institució ja els materialitzava i que, per tant, doncs estem treballant. Ara estem redactant el pla director i ara hem demanat doncs, que també des de la Generalitat ens ajudin a sufragar doncs, les despeses de la redacció del projecte executiu, perquè el 2024 doncs, puguem ja, doncs, com a mínim que hagin pogut començar aquestes obres d'ampliació del museu i ja doncs, preparar aquesta efemèride i aquesta celebració. La voluntat d'executar aquests treballs tot just s'acaba de traslladar a la directora general de Patrimoni de la Generalitat, que ha visitat la Biblioteca Museu per conèixer de primera mà les obres de millora de climatització que ara s'hi duen a terme. Els equipaments culturals, els museus en particular, han de treballar amb llums curtes, amb el dia a dia, amb la feina de cada dia, però han de poder mirar lluny els seus directors, els regidors de cultura, els organismes que els gestionen, que els governen, han de poder posar llums llargues, fer plans estratègics, pensar a futur i mantenir-se sempre al dia per continuar sent rellevants per les societats en les que estan. Per tant, no podem fer més que fer-ne una valoració molt positiva d'aquesta aventura que emprenen i, bueno, i veurem, doncs, avui hem començat a parlar i veurem de quina manera la Generalitat ha estat sempre al costat del museu, tradicionalment, històricament i, per suposat, doncs, hi seguirem. A dia d'avui s'està treballant en el pla director que ha de marcar les línies a seguir, la calendarització de la intervenció i el cost que tindran les obres. Tot seguit caldrà donar llum verda al projecte executiu i s'espera que el 2023 hi es puguin demanar fons a les diferents administracions per tirar endavant l'actuació el 2024, coincidint amb el bicentenari del naixement de Víctor Balaguer.